La renovació de la flama de la llengua catalana ha estat i és en honor al seu revificador Pompeu Fabra i una abrivada afirmació de la nostra catalanitat. Enguany és urgent garfir la torxa encesa i dur-la ben alta, talment una marxa de la llibertat, perquè estem vivint un moment crucial pel reconeixement dels drets del nostre poble. Tants anys d'imposició, aguditzar un mecanisme de defensa. Els catalans, per mantenir un mínim de dignitat, varen ser abocats a refugiar-nos en un intimisme de catacumbes, aïllament que ha deixat marcat un cec fins i tot en el mateix caràcter del poble català. El dret d'ésser dels països catalans és irrenunciable. Avui vivim un moment en el qual fa imperativa l'acció resoluda, comunitària. El camí ara l'hem de fresar nosaltres, cada un, de cara al vent, com ho feren els milers de muntanyencs que de Prada a Conflent varen dur la flama en l'aire amb tot l'esclat, fins a brandar-la a la llàntia del monestir de Montserrat, cor i llar del nostre esperit. Que l'espai obert de les valls i les muntanyes catalanes eixampli el nostre espai interior i ens nodreixi de l'aire que ens és propi per respirar i faci més poderós el crit de la nostra llengua. La integritat de l'home és la fita de la ciència actual. L'home és ell mateix o no és res. Passa sense saber-se. Abans i per damunt de tot reclam el dret de pensar i d'ésser com a catalans. La nostra llengua té un verd de contingut, enraona, la raó de la nostra parla amb tots els entorns de la mar i de la terra ferma. Ara és hora, catalans, d'aixecar la flama de la llengua catalana. La llengua, arma poderosa i lluita pacífica per les reivindicacions dels pobles, força de la raó d'un poble. Quan vingui una
El dia 20 d'octubre de 1968 va ser dipositada a Montserrat la flama de la llengua catalana. Així es complia la voluntat de tots els excursionistes catalans que havien volgut encendre aquesta flama a Prada i portar-la a peu fins al monestir de Montserrat, per honrar la memòria de Pompeu Fabra en escaure's el centenari de la seva naixença. Vaig apuntar el preu. Fabra, també excursionista de cor, havia dedicat la vida a treballar per poder oferir a tots els catalans una llengua moderna i apta per a totes les branques d'una cultura normalitzada. I nosaltres, com a catalans i excursionistes, volíem testimoniar-li el nostre agraïment perpetu i alhora deixar constància de fidelitat indeclinable envers aquesta llengua que ens agermana i ens defineix com a poble. Han passat 8 anys i avui constatem amb goig com aquesta flama ha anat esdevenint símbol d'una voluntat que segueix sent en primera línia en la dura però esperançadora lluita per la recuperació de la nostra identitat col·lectiva.